Fa dos pams, no? Un metro més que tu. Mira, que és el que és el renunció, eh? Sí, no, xulo, no, xulo, és que realment un xulo. Ja s'ha de treballar, si no, enfrontar. Gracias.
No. Aquí una estona. Has de dir alguna cosa, Martí, unes paraules. És art, això. És art. Això ho d'imaginar. Això ho d'imaginar la música. Què és per tu l'art? Basura! Què és per tu l'art? Què és per tu? Ui, aquestes preguntes davant d'una càmera no, sisplau. Continua. Sí. És veritat. Thank you.
Oh, I love you, my love.